Terra de taifes. Què són les taifes? Les taifes són aquells estats que van néixer al segle XI arran de la descomposició del califat de Còrdova. Bé, resulta que al nostre territori, on avui dia parlem el català, és a dir, els països catalans d'avui dia, van establir-se una sèrie d'estats que van deixar la seva empremta, i d'això m'agradaria parlar-los avui, d'aquells estats que van sorgir a partir de la descomposició del califat, de la caiguda del califat, i que van convertir-se en veritables estats sobirans. Us explicaré quins són aquests estats. Al nord, els més septentrionals són la taifa de Tortosa i la taifa de Lleida, que pertanyia a la de Saragossa. La taifa de Saragossa-Lleida la posa junta perquè a vegades anaven plegats i a vegades separats. Però, en fi, tenim així la taifa de Lleida, en capital la Lleida, i que va ser un estat important en les terres de ponent de l'actual Principat de Catalunya. Bé, més diguem cap al sud, o diguem cap a l'orient també, estava la taifa de Tortosa. La taifa de Tortosa, que estava governada quan es va produir la fitna, la guerra civil que descompon el califat, que és a partir del 1009, estava governada per un esclau, és a dir, un servidor de la dinastia amírida d'Almansor, que havia caigut el califat i s'havia entronitzat a Tortosa, que li diem Labib. I aquesta taifa va sobreviure algun temps fins que va ser annexionada per la gran taifa de Saragossa-Lleida. Més al sud de la taifa de Saragossa-Lleida tenim la gran taifa de València. La gran taifa de València, importantíssima aquesta taifa. Diguem que al principi, quan es produís la fitna, està governada per dos esclaus eunucs, a més de raça negra, que eren Mudàfar i Muzàfar. I aquests van governar fins que un col d'estat, diguem, es va desplaçar i més endavant, després d'una sèrie de governants que hi van passar, se va establir un net del famós Almansor, el gran dictador de Còrdova, que és Abdelaziz. Abdelaziz, que va començar a regnar quan tenia 14 anys, és net d'Almansor. Almansor, el gran dictador andalusí, bé, doncs un descendent d'ell es va entronitzar a València, que és Abdelaziz. Abdelaziz es caracteritza sobretot per què? Doncs perquè va construir la gran muralla de València, que va fer de València una ciutat fortíssima, o sigui, ben defensada. La dinastia, diguem, amírida d'Almansor, aquesta dinastia va caure o va ser desplaçada per una dinastia d'origen toledana, que es Banu Dilmun, que estava encapçalada per Al-Qàdir. Al-Qàdir es va entronitzar a València després de pactar. Va abandonar Toledo i se'n va establir a València perquè els castellans el van imposar, els lleonesos-castellans el van imposar a València. A partir d'ací comença Al-Qàdir. Bé, Al-Qàdir va ser un monarca que va acabar malament, va tindre mal remat perquè, clar, l'home, veritablement els valencians li importaven un rave. Bé, Al-Qàdir finalment, una revolució interna el va desplaçar, va acabar, li van tallar el cap i va ser enterrat de manera poc honorable allà on els camells menjaven i defecaven. Bé, això va ser el final d'Al-Qàdir, però, clar, això no li va agradar gens al seu, diguem, protegit o el seu protector, que era el Cid Rodrigo Díaz de Vivar, que va conquerir València. Bé, va conquerir València i això va estar en mans del Cid des del 1094 fins al 1099, que va morir, i després els lleonesos-castellans van desemparar València en el 1102, que va ser reconquerida pels almoràvits. Atenció, Ibn Hafaja va fer un poema magnífic parlant, el poeta Ibn Hafaja va fer un poema magnífic parlant de la recuperació de València per part de l'islam. Bé, més cap al sud, les fronteres no estan ben clares, estava el territori governat per la taifa de Dénia. La taifa de Dénia va ser expansiva, estava governada per un senyor, un esclau, quan dic un esclau, un eslau, un fatà, que vol dir un alt dignatari palatí, però que no per això deixava de ser esclau, que es deia Mujàhid.
Mujàhid, que sembla que tenia origen sars, va intentar, primerament, des de Dénia, instal·lat a Dénia, va fer seu a les Illes Balears i Pitiuses, i més endavant va intentar conquerir Sardenya, però això va ser un fracàs. Bé, la dinastia de Mujàhid va ser la que va regir Dénia fins al final del segle XI, que va ser desplaçada, en temps del seu fill Ali, va ser desplaçada pels Banu-Hud saragossans, que se van entronitzar. Bé, ens queda alguna taifa més? Sí, cap a l'interior tenien dues importants. Una és la que estava, veieu, als Serrans, en un lloc que li diuen al Pont. El regne del Pont, o la taifa del Pont, diguem que cobriria allò que avui dia és la comarca dels Serrans. I va sobreviure pràcticament fins ja va arribar al segle XII, en què va ser desplaçada pels almoràvits. I després una altra, interessantíssima, és la taifa d'Albarrasí, que sí, Albarrasí avui dia és a l'Aragó, però l'Albarrasí, aquella taifa d'Albarrasí, agafava part del País Valencià actual. L'hem de tindre en compte. A més, era una taifa, i aquests reis de taifes eren les persones que es delien pel luxe i per la literatura, que eren autèntics cenacles de literats. I per últim, vos vull citar una que també abraça el País Valencià, que és la de Múrcia-Almeria. Important, perquè abraçava aquesta de Múrcia-Almeria, que va ser iniciada per un rei, un emir de taifa que les deia Hairan, que va arribar, atenció, a tindre Xàtiva, o Xàtiva va dependre d'ella. Bé, ja veieu, resumint, tenim Lleida, Saragossa, Tortosa, València, Albarrasí, el Pont, Dénia i finalment la de Múrcia-Almeria, que arribava fins al sud del País Valencià actual. Això és, diguem, el mapa del segle XI, el mapa de les taifes.